Fa uns anys, un turista anònim dels milers que visiten Dublín va començar la moda de fer-se una foto tocant els pits de l'estàtua que la llegendària peixatera Molly Malone té a Suffolk Street i malgrat que, en principi, no hi havia cap constància històrica d'aquesta pràctica, a partir d'aquell moment la cosa va esdevenir viral. A més, com qualsevol altra ximpleria feta per turistes, com llançar monedes a una font, fer un petó a alguna cosa o tocar no sé què, algú va dir que això de magrejar els pits de la Molly duia bona sort, fet que va provocar que tots els qui passaven per allà posessin la mà a la pitrera sense cap mena de rubor i amb tanta passió que aquella part concreta del cos va agafar un color diferent de la resta de l'estàtua. Tanmateix, com que cada vegada sorgien més veus demanant d'acabar amb aquesta pràctica, el Comú de Dublín va endegar diverses iniciatives per erradicar el mal costum. La primera va ser acordar amb els guies turístics de demanar a la seva clientela de mantenir el decòrum, però aquest missatge no va arribar a tothom perquè hi havia molts visitants que hi anaven pel seu compte. Després hi van enviar uns agents de seguretat durant les hores de més afluència que convidaven els tocadors a respectar la dignitat de la Molly, tot i que aquesta mesura era inviable a llarg termini. Així doncs, el Comú va haver de pensar una mesura més efectiva i finalment va decantar-se per dificultar l'accés als qui volien col·locar-se al costat de la Molly, instal·lant uns parterres que ressegueixen la forma rectangular del pedestal amb una vegetació frondosa que fa de barrera però baixa que no tapa la visió de l'estàtua, tot i que no destaca per la seva bellesa, atès que és un arbust força lleig amb un color verd monòton, amb l'agreujant que quan els responsables municipals van anunciar que aquesta seria la mesura definitiva, van dir que hi posarien flors. Això ha reduït el nombre de persones que pugen al pedestal, sobretot aquelles que tenen problemes de mobilitat, però també les que es fan una foto en grup, atès que seria una mica complicat de pujar-hi tots plegats. Així doncs, ara el gros dels turistes es fa la foto davant sense pujar al pedestal, malgrat que encara n'hi ha uns quants que no se'n poden estar, com ho prova el fet que a la zona del parterre que queda davant de la Molly ja no hi ha vegetació després que l'hagin aixafada mentre accedien al pedestal.